Fa anys que veiem com zones del nostre municipi es van degradant. Zones descuidades i brutes. I sense el manteniment adequat o els serveis necessaris. El poble ha quedat sense vida social i el pitjor de tot, no hi ha cap iniciativa municipal per millorar aquesta situació. En especial Cap de Pere Poble, en els darrers anys ha patit abandonament, falta d'inversions públiques, manca de serveis essencials i el tancament de comerços, entre d'altres problemes. Més per Cap de Pere, ha visitat comerços, associacions i ha xerrat amb molta gent. Va posar en marxa l'iniciativa Recuperant Cap de Pere, amb l'objectiu de revertir aquesta situació i cercar solucions. Després de mesos de feina, han posat en comú tota la informació rebuda, ja sigui en forma d'enquesta o a partir de les xerrades que han fet amb les veïnades i els veïnats. Els problemes i mancances que la gent de Cap de Pere troba que té el poble són molts. Manca de llocs públics per reunir-se. Un transport públic deficient. Insuficient manteniment de les infraestructures públiques, falta d'habitatges i locals comercials a un preu assequible o un nombre insuficient d'agents de la policia local. Però les demandes majoritàries dels gavellins i gavellines per tal de millorar el poble, allò que demana la gent amb més insistència, és tornar els serveis públics en el centre del poble i més aparcaments. Els ciutadans també demanen recuperar serveis essencials, tenir més comerços al poble i potenciar el producte local, fent més campanyes de promoció i ajuda en el petit comerç. I exigeixen la construcció d'aparcaments o la recuperació d'espais municipals, com per exemple l'antic Ajuntament i la plaça de Sitjar. Totes aquestes accions són les que pretenen dur a terme des de Més per Cap de Pere. Perquè totes les demandes són lògiques, però a més, són perfectament viables. Sabem que per allò que interessa sí que hi ha recursos econòmics. Només fa falta que les demandes de la gent siguin una prioritat. I per nosaltres, Cap de Pere és i serà una prioritat.